I tant que són visibles, sobretot en este recinte firal, perquè els recordem que així 12 de les instal·lacions que hi havia han quedat pràcticament reduïdes a ferralla. I com a mostra esta, que veuen, per exemple, que passava per ser la Casa del Terror. Una visita al recinte també es mostra desenes d'arbres encara tombats i algun cotxe atrapat entre les branques o entre la ferralla, com este que els estem mostrant ara mateix. Presidint tot, continua la imatge que s'ha convertit un poc en la icona de la desfeta. Eixa roda que va ser tombada per la força del vent, per eixe tornado, retorçuda i reduïda també a ferralla a un embolic de ferros que, segons els firans, encara tardarà un mes a solucionar-se. Això dins de la fira, perquè fora els recordem que la mànega de vent que bufava a velocitats de 120 km l'hora també va causar nombrosos desperfectes i també va ferir 35 persones. Encara queda una persona ingressada a l'hospital, el seu estat és estable dins la gravetat, és un vigilant de seguretat que es troba a la unitat de cures intensives de l'Hospital de la Ribera.